obri el centre sanitari de Rois de Corella. Gandia premesures per evitar que tanquen els consultoris mèdics. La Conselleria de Sanitat obri el proper 28 de novembre el nou centre de salut integrat situat en l'espai sanitari de Rois de Corella, en Gandia. Amb això, el Departament de Salut disposa d'una nova zona bàsica de salut d'atenció primària que suma a les 8 ja existents i que dona cobertura al voltant de 17.000 pacients de la ciutat. Les instal·lacions inclouen atenció continuada a les 24 hores, que es trasllada des del Centre de Salut de Corea, així com una sèrie d'àrees específiques que reforcen l'atenció de medicina, pediatria i infermeria familiar i comunitària. En concret, el nou centre compta amb l'àrea d'atenció a la dona amb dues consultes de matrona i una sala d'educació maternal i la unitat de salut sexual i reproductiva, que es trasllada del Centre de Salut de Corea, que inclou una consulta de ginecologia, una d'infermeria i una de sexologia. A més, disposa d'una zona de cirurgia menor ambulatoria, una àrea d'extraccions, exploracions i tractaments, la consulta d'odontopediatria i el servei de treball social. Això se suma a la unitat de conductes addictives, UCA. D'altra banda, les especialitats mèdiques hospitalàries de ginecologia, urologia i oftalmologia, així com unes altres amb orientació a persones de data avançada, compten amb quatre consultes. Evidentment, esta reestructuració del mapa sanitari a Gandia suposa un autèntic terratrèmol per a la ciutat, en l'obertura d'este nou centre de salut es reestructura el mapa sanitari de la ciutat de Gandia, de manera que part dels pacients que fins ara acudien a les seues cites ordinàries als centres de salut de Beniopo i Corea o als consultoris de Beniopo, Benipescari i Raval, tindran ara el seu centre de referència en l'espai sanitari de Ros de Corella. Les persones afectades pel canvi de mapa sanitari rebran tant per via postal com per SMS la notificació del canvi del centre de salut amb la indicació del seu facultatiu i el seu infermer de referència. L'obertura del Centre de Salut de Rois de Corella implica un canvi del mapa sociosanitari de la ciutat. De s'han mil persones que fins ara eren ateses en altres centres de salut com el de Beniópoc i Corea o els consultoris de Beniópa, Benipescar i Raval, hauran ara d'acudir a l'espai sanitari de Rois de Corella. Això pot suposar el tancament dels consultoris encara que no hi ha notificació oficial. No sols això, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, assegurava avui en roda de premsa que existia ja un acord de renovació que prolonga al el funcionament d'aquests consultoris. A hores d'ara, aquest Ajuntament no ha tingut cap comunicació oficial. És més, les informacions sobre el tancament d'aquests dos centres de Beniopo i de Benipiscar es contradiuen amb la notificació del conveni de pròrroga dels consultoris que va arribar fa dos dies a l'Ajuntament per part de la Conselleria de Sanitat. L'anunci de la Conselleria ha sorprès el govern municipal. La primera pregunta és a quina Generalitat Valenciana hem de fer cas a la que envia el conveni de pròrroga o a la que parla del tancament dels consultoris auxiliars apenes unes hores després. Tant l'alcalde José Manuel Prieto com la regidora de Sanitat Lidovina Gil i la tinenta d'alcalde Alicia Izquierdo no entenen aquest últim comunicat quan fins ara hi havia bona predisposició entre totes dues institucions per arribar a un acord. Recordaran que l'Ajuntament havia realitzat una proposta perquè els consultoris es mantingueren oberts, però no ha tingut resposta. A més, indicava l'Iduvina Gil que per obrir els rois de Corella es necessita més personal i mitjans. Que estàvem esperant aquesta apertura per, a, per al barri Rolls de Corella. O sigui, hem de dir es que, por otra parte, que, claro, estén contentos de que se obliga los de Corea. Lo que no estén contentos, como dice el alcalde, es que se si en a contratar 1641 personas, y por tanto, pues que sí que se cambien servicios, pero se cambien servicios del hospital de Gandía, se cambien servicios de, de Corea, se cambien meches de venir a pescar, y se, o sea, y se y lleven meches también, en este caso, de, de todos los centros menos del grado de Gandía. Perparse, Wallace Izquierdo, teniendo alcaldes, preguntaba si la consellería había actuado de mala fe, ocultando información. pràcticament un mes amagat. Un mes que sabien que això estava ahir, que tampoc ens han notificat i que la regidora ha estat constantment acudint a les reunions i no li han sabut ni contestar personalment els requeriments que fèiem. Bé, la nostra responsabilitat com a govern és la que ha sigut sempre, és defensar els consultoris de Beniopa, de Benipeixcar, del Raval, ara li sumem les urgències també de Corea. D'altra banda, des de l'oposició, Víctor Soler veu amb bons ulls aquest anunci. El portaveu del Partit Popular destacava que després de molts anys, el centre de salut del Grau estarà obert les 24 hores del dia. L'alcalde de Gandia ha anunciat que si el 28 de novembre es tanquen els consultoris, no descarten prendre mesures. Signarem aquest conveni de pròrroga, que jo crec que és un bon resultat dels treballs amb la Conselleria de Sanitat.